37. Un govern fort, amb un fort lideratge, que faci sortir el país de la crisi, per tant, recuperació econòmica, control de la pandèmia i un canvi radical en el moviment independentista. Nosaltres anem a guanyar aquestes eleccions i, per tant, aspirem a investir a la Laura Borràs i la resta en funció del programa de govern per fer un govern independentista i per fer un govern eficient. Aprenent de les lliçons, recuperant la iniciativa i la unitat i el lligam amb les entitats sobiranistes, amb la ciutadania i la mobilització i sobretot també abandonant el que és només lluita antirepressiva i recuperant la lluita independentista.